Fem una respiració profunda per estar més presents aquí i ara. I comencem demanant a l'Arcàngel Miquel que ens envolti en una cúpula daurada que ens protegeixi. Inspirem i expirem. I fem una connexió amb els àngels que vulguin connectar en aquest moment amb la nostra energia. Demanem als àngels que ens transmetin l'energia que necessitem en aquest moment. I anem respirant tranquil·lament. Sentint l'energia dels àngels que ens envolta. Sentint si som molt sensibles a l'energia que els àngels ens estan fent arribar. Si no notem l'energia, no importa, s'està rebent igualment. L'energia es nota amb la pràctica i cada vegada cadascú es torna més sensible com més pràctica té amb l'energia. Inspirem i expirem, sentint l'energia que els àngels ens estan fent arribar. Sentint la pau i l'amor que ens està arribant. Els àngels tenen una energia molt dolça i molt agradable. Ara demanem a l'Arcàngel Metatron que vingui i ens envolti amb la seva energia. L'Arcàngel Metatron és qui va transmetre el Reiki angèlic. I sentim com ens fa arribar l'energia que necessitem. Potser notes una energia diferent que la dels àngels, o potser simplement segueixes notant pau. Inspira i expira. Demanem a l'Arcàngel Miquel que ens envolti amb la seva energia i que ens faci arribar l'energia perfecta per nosaltres. Potser sentim un lleuger canvi d'energia i si no el sentim també està bé. Anem respirant, mantenint-nos presents, sentint com la ment cada vegada es queda més en blanc.
Si hi ha pensaments, perquè hi ha nerviosisme, els deixem passar. I demanem als arcàngels que vulguin venir, que ens envoltin de la seva energia i que ens arribi la freqüència perfecta per nosaltres en aquest moment. Inspirem i expirem tranquil·lament. Estem en calma. Sentim l'energia dels àngels i els arcàngels. No cal sentir res específic. Cada persona notarà coses diferents. Algunes persones notaran molt, altres notaran simplement un estat de calma. Al Reiki Angèlic també treballem amb mestres ascendidis i demanarem ara a Sant Germain, que és del raig violeta, que vingui i ens faci arribar l'energia que necessitem ara del raig violeta, el raig de la transformació. Ens obrim a rebre aquesta energia de llum pura. I deixem que es facin els canvis necessaris en nosaltres. Inspirem i expirem. I gaudim d'aquesta energia. Ara demanarem al mestre ascendit, Buda, que ens envolti en la seva energia d'equilibri i que ens ofereixi l'energia que necessitem en aquest moment. Obrim el nostre cor i la nostra ment a rebre aquesta energia. I aprofitem aquesta energia per trobar una mica més el nostre equilibri. Seguim respirant tranquil·lament. Deixant que entri en nosaltres l'energia que necessitem en aquest moment. Sentim l'amor que estem rebent
i com connecta amb el nostre cor que s'obre i sentim el nostre amor fluint. El Reiki angèlic també es treballa, es connecta amb sanadors galàctics de llum pura, que són éssers de llum pura que no estan directament relacionats amb la Terra. I ara demanem als sanadors galàctics de llum pura que vulguin venir en aquest moment, que vinguin i ens ofereixin l'energia de llum pura que necessitem en aquest moment. Sentim com aquesta energia entra en nosaltres, si la volem rebre. Pot ser que sentim una freqüència diferent. Pot ser que sentim algun canvi que no sabem com explicar. O pot ser que seguim estant en calma i que no notem cap canvi. La percepció de l'energia, com he dit, es basa en la pràctica i com més pràctica, més es noten els canvis d'energia. Tant si ho notem com si no ho notem, estem rebent l'energia. Inspirem i expirem. I seguim respirant mentre rebem aquesta energia. Donem les gràcies tant a àngels com a arcàngels, com mestres ascendits, com als sanadors galàctics, per aquesta energia que ens han fet arribar. Si volem, els demanem que ens segueixin fent arribar energia fins que sigui necessari. I ens podem quedar una estona més en silenci, disfrutant aquesta energia. I quan ho sentim, tornem a donar les gràcies i seguim la vida diària. Gràcies.